Després d'haver passat un any sencer a Escòcia, on son amic Pol, la petita Neus torna cap a Barcelona, la ciutat on va néixer. Tot el pacient es fa llet i se'n va a la cuina a fer-se un bon esforç per començar la jornada amb bon peu. Els carrers de Barcelona són plens de botigues i de gent que lluen a la ciutat. Un ambient càlid de l'hivern. La castanyera ben mullada amb els perfils de la xiquera i la xocolata amb pastetes a les terrasses dels cafès. La petita Neus passa davant la pastisseria de la barri i se n'emporta un bon croissant de llar de porc. Mentre se la menja, llepant-se els dits, es mira els pots de confitura de pruna que són damunt el taller. Sortint de la pastisseria, cosines, xopen del famós cabaret, que és un bon objecte.